Aquest any, molts companys i companyes de la casa han publicat llibres. Desiree Vela ha publicat Minories, històries de desigualtat i valentia, un recull de converses amb dones que han viscut situacions de discriminació. Glòria Fort ha publicat Nyam Nyam, un nou títol de la col·lecció mini del Cep i la Nansa, on parla dels hàbits alimentaris dels infants. Enric Garriga Elias ha publicat L'horitzó del mar de Buchenwald, on narra la història del seu pare, Marcel·lí Garriga. L'Anna Lleó, conjuntament amb en Xavier López, ha publicat un nou títol de l'Abans de Vilanova i la Geltrú. Núria Parés ha publicat Estimada Baixamar, un llibre d'urban sketching. Susana Peix ha publicat Carbassa, on una mare elefanta i el seu cadell emprenen un viatge en busca de l'acceptació i la felicitat. Mireia Rosic ha publicat En la estela del mito, 12 figuras de la antigüedad clásica. Fèlix Ruiz ha publicat Fus 2, un recull de relats inventats o basats en fets reals humorístics. Trobareu tots aquests llibres i molts d'altres a la xarxa municipal de biblioteques de Vilanova i la Geltrú.